Presentava amb aquest vídeo l'experiència de dragatge d'Esport de Mor que s'ha fet l'any 2014. Un dragatge que, gràcies a la implicació ciutadana, ha aconseguit que s'apliquin criteris internacionals de caracterització dels fangs i que ha permès extreure d'Esport de Mor una gran quantitat de contaminació industrial que històricament s'hi havia abocat. Aquesta història comença l'any 2008. Esport de Mor se sabia que tradicionalment en els anys 60 i 70 havia rebut una gran quantitat d'abocaments industrials i se sabia que en els fons marins hi havia gran quantitat de metalls pesants. Se ho sabien per diverses universitats que ho havien publicat. L'any 2008 l'autoritat portuària diu que pensa dragar Esport de Mor, fa una caracterització dels fangs i arriba a la conclusió de que aquests fangs se poden tirar a la mà. Aquesta era la zona que es volia dragar, la part, diguéssim, antiga, la que està davant la ciutat, la que tradicionalment ha rebut abocaments, i aquest era aproximadament el punt on es volien abocar aquests fangs, o més o manco una milla nàutica de la cala de Rafalet. Bueno, des del GOP no mos van creure, mos costava molt de creure que aquests fangs no tinguessin contaminació, sapiguent allò que sabíem dels estudis de les universitats. No? Llavors es van estudiar a fons aquesta nova caracterització que havia fet l'autoritat portuària i van detectar alguns errors. Entre d'altres, en la suma del mercuri trobat hi havia zones que en vez de sumar restava i per això s'arribava a la conclusió que aquests fangs se podien tirar, però si la caracterització es feia correctament entraven en una categoria on poder-los abocar a la màgia era molt més discutible. Bé, allò es va rectificar, es va reconèixer que hi havia un error i que es faria una nova caracterització de fangs. Aquesta nova caracterització de fangs es fa l'any 2011 i bueno, per fer la caracterització el que es fa és escollir la zona que s'ha de dragar i fer unes quadrícules i analitzar a un metro de profunditat, s'havia de fer en aquest cas, que és el que es volia dragar, per veure a un metro de profunditat, a les diferents profunditats, quines concentracions de metalls pesants hi havia. Això són els resultats que ens donaven, mostraven concentracions de coure, de plom i de mercuri, algunes en casos elevats, però la concentració final, diguéssim, el procés de normalització que es diu, que és quan s'ajunta tot, seguia donant que es podien abocar a la mà lliurement. Bueno, quan des del GOP vam estudiar de nou aquest estudi que havia fet l'autoritat portuària, vam descobrir que hi havia una bona part de la zona que s'havia dragat que en realitat no s'havia analitzat. Aquestes zones que apareixen en groc més pàl·lid, com es pot veure aquí, diu que no tenen anàlisis fet. L'argument era que aquí no hi havia fangs, i si no hi ha fangs, si no hi ha llims fins, diguéssim, no hi ha contaminació. La contaminació no s'enganxa a les pedres, sinó a les llims. No? Bueno, era molt discutible que això no tingués llims, es porta molt, té molts llims per tot, i de fet la ciutadania després d'aquest segon plantejament d'autoritat portuària ja va començar a protestar seriosament al carrer de manera sistemàtica demanant que no s'abocassin els fangs contaminats sinó que es cercés un procediment més raonable. Tot i així, l'autoritat portuària va decidir adjudicar les obres i el mes de març se va adjudicar les obres a l'empresa SACIR per poder començar el dragatge malgrat les protestes que s'estaven donant. Aquest tema ja transcendia els límits de Menorca i estava sortint per premsa nacional perquè ja feia molta estona que anava aquesta polèmica, però veient que l'autoritat portuària pretenia començar, el GOP va elaborar un informe complet i el va fer arribar a la Fiscalia de Medi Ambient. Al cap d'unes setmanes, la Fiscalia va decretar la paralització cautelar de les obres de dragatge i va demanar que se tornés a estudiar tant el punt d'abocament com que es tornessin a fer les analítiques per tenir més garanties de que no hi havia contaminants preocupants. De fet, en la resolució de la Fiscalia podem veure que aquí parla de que els sediments no són innocus, que les concentracions que hi ha podrien presentar efectes adversos i que, per tant, hi ha que demanar garanties en aquest aspecte i demana que s'estudiï en profunditat tant el punt d'abocament com la caracterització de residus. Bueno, per aquest i per altres motius, la cúpula d'autoritat portuària va ser canviada, es va destituir la presidència, es va destituir la direcció de l'autoritat portuària i es va nomenar nou president
i nou director per l'autoritat portuària de Balears. Bé, aquest canvi de la cúpula directiva va significar un canvi de tarannà també important per aquest tema que fas una altra direcció. El mes de desembre de 2013 es va fer una nova caracterització de sediments, analitzant aquesta vegada tots els punts on se pensava actuar, i per primera vegada vam poder tenir llavors una caracterització correcta de les concentracions que hi havia a les diferents profunditats, entre 0 i 25 centímetres, entre 25 i 50, entre 50 i 75 i entre 75 i 70. L'Organització Internacional Oceana, que es dedica a la conservació del medi marí, va fer una proposta de que s'aplicassin sistemes que s'estan emprant a altres llocs internacionals per caracteritzar els sediments. A Espanya estem emprant encara un sistema que és el CEDEX, que són unes recomanacions que daten de l'any 94. Bueno, n'hi ha d'altres de més actualitzades, d'altres que s'han anat provant d'altres bandes, i Oceana proposava això, idea, si aquesta metodologia del CEDEX la passam amb altres metodologies internacionals, no passaríem s'aprovat per poder tirar els fangs a la mà. Davant d'això, el GOP va convocar un acte públic i va donar a conèixer una proposta que volia fer, de tal manera que si agafàvem les metodologies del CEDEX, les metodologies proposades per Oceana, més enllà de les del CEDEX, es tractava d'anar provant davant quines dels punts, sapiguent en cada lloc aquesta vegada quins contaminants hi havia, quins punts podien anar traguent de tal manera que no anessin a parar la mà, fins al punt de que els fangs que mos quedaven compliguessin totes les normatives internacionals. I el GOP va fer una proposta pública, ho va publicar en els mitjans de comunicació, dient de resultat d'aquests càlculs, uns 29.000 metres cúbics no haurien d'anar a la mà. Si separam aquests 29.000 metres cúbics, que són els que estan especialment contaminats, la resta ja queda amb uns nivells d'innocuïtat que passen totes les normatives ambientals que s'estan aplicant a nivell internacional, i per tant sí que podrien considerar que són fangs innocus per abocar-se. De fet, el GOP el que plantejava era separar aquests materials d'un losses abocador de Milà, que és un lloc que està impermeabilitzat i que té sistemes de control de lixiviats i té una depuradora de tipus industrial, que per tant pot separar qualsevol tipus de contaminació, i que els sediments, aquests fangs que es duríem, es havien de deixar secar parcialment, i llavors podrien substituir els camions de materials d'excavació que periòdicament han d'entrar dins l'abocador de Milà per estabilitzar les zones on es dipositen els plàstics i altres coses no reciclables. A la vegada, se recordava en aquest pronunciament públic que s'ha de tenir en compte que aquest afegit de tractar els fangs a terra no és conseqüència del dragatge d'esport que es feia el 2014, sinó dels errors que es van comprometre fa unes dècades per part de diverses administracions que van permetre que arribés una enorme contaminació industrial en esport. Per tant, el dragatge de 2014 era una oportunitat per pal·liar en bona part aquells errors, i demanaven que tothom hi col·laborés. De fet, la proposta del GOP era emprar els molls d'Escós Nou, que tenen una àmplia superfície, per poder fer un secatge parcial dels fangs, i després d'olors des d'Escós Nou a l'abocador de Milà, que està relativament a prop i que compleix les condicions per evitar que aquesta contaminació pugui arribar en el medi natural. També es va demanar des del GOP que el punt d'abocament fos revisat per part de l'Institut Espanyol d'Oceanografia i que d'aquí se digués quina era la zona on se podien abocar els fangs, sapiguent que allà s'aboquin sempre suposarà una alteració, però que no estiguéssim afectant a cap ecosistema d'importància. Bueno, finalment, gràcies a aquest canvi de direcció, se va arribar a un acord i l'autoritat portuària va acceptar separar aquests 29.000 metres cúbics i d'olors a l'abocador de Milà. Les zones que es van pactar que separarien són aquestes que estan en vermell. Aquest apartat que està en lila, diguéssim, seria la zona que finalment es havia de dragar, perquè es va fer una darrera batimetria abans de començar i es va veure que hi havia zones que ja tenien prou profunditat. Llavors, això vol dir que aquest espai, per exemple, s'havien de separar els primers 50 centímetres, aquí tot el metro estava contaminat, per tant s'havia de separar 50 centímetres, i aquí veiem algunes zones que queden fora de la zona de dragat,
però que ja que teníem analítiques fetes i hi havia alta concentració de metalls pesants, també es va acordar que et separarien, que s'extraurien aprofitant que teníem aquí les màquines de dragar. L'Institut Espanyol d'Oceanografia efectivament va estar treballant durant uns mesos revisant tant les analítiques com els punts d'abocament, i de tot això es va traduir que va començar les obres de dragatge amb aquest acord de separar 29.000 metres cúbics previs. Com es havia proposat, aquests fangs es van depositar parcialment en el cos nou perquè hi hagués un secatge parcial, i després es carregaven en camions que anaven a parar a l'abocador de Milà. Per controlar tota aquesta operació, que es fagués d'acord així com s'havia acordat, es van emprar diversos sistemes per part del GOP. Per una banda, hi havia uns sistemes de seguiment per satèl·lit de les barques de dragatge que te permeten veure quin itinerari fan cada dia, en cada moment, per saber si estaven abocant o no en el punt que havia marcat l'Institut Espanyol d'Oceanografia. També es van disposar unes càmeres time-lapse, que són unes càmeres que fan una foto cada pocs minuts, que te permeten cada moment, cada dia i cada minut sebre les barques on estan operant, quan surten cap a la mà i quan surten cap a terra, en funció de la zona que estiguessin operant. I també es van fer filmacions en directe per poder tenir enregistrat tot el procediment, que és la seqüència que ara podrem veure. El dragatge, per tant, s'ha fet en molt bones condicions. No s'ha pogut treure tot allò que s'havia acordat. Hi ha una zona que quedava fora de l'espai de dragat, però que l'analítica havia mostrat una alta concentració de contaminants que també s'havia acordat que s'extrauria. Es va patir un retard perquè es van trobar molt de restes arqueològics que van obligar a fer les coses més a poc, però també hi va haver un retard amb una autorització del govern balear perquè els fangs estaven tardant més de lo previst per aixugar-se i necessitava més espai a l'abocador de Milà per tenir els fangs temporalment mentre s'acaba. Espai n'hi havia, però el permís va arribar tard, les dragues ja no hi eren. Amb l'autoritat portuària s'ha arribat amb el compromís de que una pròxima actuació que hi ha prevista fer en l'antiga estació marítima s'habilitarà un caixó de ciment d'uns 10.000 metres cúbics que puguin permetre extreure aquests fangs altament contaminats i que així també es faci una passa més. La lluita contra el mercuri no acaba aquí. Un informe conegut el desembre de 2014 detecta un alt nivell de mercuri en els peixos de les illes. Això vol dir que el nostre entorn marí
està rebent mercuri i és feina de tots anar tancant totes les fonts que estan contaminant la MAPE, que això en algun moment ens retorna. I creiem que s'ha de fer amb una col·laboració tan responsable com ha hagut aquesta vegada, on agents de molt diferent origen s'han sumat per aconseguir que la contaminació sortigués, entre ells les patronals, les principals patronals nàutiques que cooperen en l'esport de mar, que també han tingut una actuació molt responsable en aquest cas. En definitiva, el que estem cercant és que l'esport de mar torni a renéixer, torni a ser un espai com el que va ser qualque dia, amb una gran activitat biològica, una gran productivitat, i que sigui una digna porta d'entrada i sortida d'aquesta illa que tant ha fet per conservar-se i que tant de compromís té amb els temes ambientals.